El projecte Radars treballa des de fa anys amb l'objectiu de detectar gent gran que està desatesa o en situació de risc. Des de mitjans de l'any passat, el barri de la Nova Esquerra de l'Eixample s'ha incorporat al projecte. És un barri on hi viu molta gent gran sola, i bueno, és un repte pel propi projecte, per poder detectar situacions, i també perquè és un barri on fins ara no hem treballat de forma amb accions comunitàries. Aleshores, aquest projecte ens dona l'oportunitat de treballar el que seria amb entitats, administració, veïns i comerços. La manera de donar a conèixer Radars és a través d'un projecte de recollida de fotografies d'època. És una mica l'excusa i una mica la visibilitat, doncs, perquè la gent s'animi i perquè pugui conèixer el projecte. Es tracta de recollir fotos de la gent com vivia abans al barri de l'Esquerra de l'Eixample. És una manera de donar visibilitat al projecte i que la gent gran s'hi acosti d'una manera participativa. Els voluntaris destaquen que el més important és la història que hi ha al darrere de cada fotografia. És una manera de que la gent gran, quan et porta les fotografies, et pugui explicar cada història d'aquella fotografia, per la qual pel voluntari és molt gratificant. Al costat d'aquesta iniciativa, Radars està captant botigues perquè puguin detectar situacions de gent gran desatesa i fent difusió del projecte assistencial.